Y'all niggas got me hot. Nois, el català ha mort. El català que coneixíem. El de Mercè Rodoreda, el de Sebastià Sorribes, el de Josep Maria de Sagarra. El català aquest ha mort. No en queda res, sabeu per què? Perquè la gent en comptes de català parla castellà. I per què parlen en castellà? Doncs perquè el castellà és més fàcil. No té les gilipollades que té el català. La RAE, els de la RAE es passen pel forro dels collons. Les seves pròpies normes. Si el que volen és anar a l'assador d'Onostiarra a dinar aquesta gent i marxar. No estan per tonteries, no estan per punyetes. En canvi, els catalans, els filòlegs catalans, aquests tios que diuen, no pot morir el català, no digueu gilipolles, digueu brètol. Ves, filòleg català, ves al Camp Nou un diumenge i digue-li brètol a l'àrbitre. I et rebenta la cara. Tanta tonteria, home. Es pot dir tonteria, s'ha de dir niciesa. Et toma pel cul, home. El català no morirà per la gent que diu, això cunde molt. O la gent que diu, e que lo capà. No, aquesta gent està salvant el català. Perquè el català no el salvarem dient, ep, aquesta nit xalarem fort. No, el salvaran els que diuen, estem amb la clica aquí de guais. Clar que sí. Adaptem-nos als nous temps. Els nanos parlen així i parlen en català. És aquest català. Ara, voleu saber quina és la manera real de salvar el català? Prohibint el castellà. Ve un tio a Catalunya i el primer que et pregunta, perdone, para ir a Gerona? Gerona? Tret el genoll! Tret figurat, eh? Amb armes figurades, metafòriques i bales. Figurades, també. No vull anar a la presó. Ni vosaltres tampoc, no dispareu a la gent el genoll sense motiu aparent. Perdone, para ir a Villanueva i la Geltrú? Tret el genoll, també! Però què collons és, això? Però escolta'm, tu, oi que si tu te'n vas a Qatar, a Dubai, a Oman, no vas amb una samarreta que digui Orgullo Gay 2017 amb la cara de Mahoma? Oi que no vas pels carrers de Qatar aixugant el cul amb el Corà? Doncs de la mateixa manera, si tu vens a Catalunya, implica't. Digues els noms dels pobles en català. Imagina't que Catalunya és un lloc on només entenen el català. És el que penso jo quan vaig al País Basc. I parlo directament, parlo en anglès directament. Perquè no vull parlar en castellà. No l'entenen. Són idees, vosaltres m'heu preguntat com s'ha de salvar el català. Doncs aquesta és la manera. Prohibint el castellà. Ni idioma cooficial ni polles amb vinagre. Prohibir-lo i punt. Tens una classe a la setmana en castellà i ja està, i allà parles en castellà, i tu a casa parles en l'idioma que et surti dels collons, com s'ha fet sempre. Jo si vull resar un pare nostre, no em fico en una mesquita. Doncs a Catalunya, en català, si voleu salvar aquest idioma mil·lenari, s'ha de parlar en català, sempre. No costa tant, ja el sabeu. No el canvieu d'idioma a mitja conversa, com faig jo. Perquè si no, els vostres fills, el dia de demà, en comptes de cantar el gegant del Pi, cantaran Suavecito. Una dona em va preguntar un dia a Vilafant, estava per aquí caminant, perdone l'ayuntamiento, i li vaig dir, és allà. Estava a 20 metres. Va anar cap allà, va tornar, i li vaig dir, sí que li han fet ràpid la gestió. I diu, no, és que no era l'ayuntamiento perquè ponia Casa de la Vila. I el problema és nostre, per retolar en català. Qui se li acut? A Catalunya, rètols en català. Home, per favor. Immersió lingüística! Els pares que volien educació en castellà, eh? Sí, aquesta gent els cal immersió lingüística. En una peixera. En piranyes. The police coming straight from the underground. A young nigga got it bad cause I'm brown.